Donem pas, per tant, a la primera part d'aquesta jornada sobre les excarceracions del risc, en la que el professor Antoni Andrés Pueyo ens donarà a conèixer els avenços i conclusions de la investigació sobre el reentry, que és, aquest concepte refereix al procés que segueixen els interns que són excarcerats en el seu retorn al medi social. Posteriorment, en Manel Capdevila presentarà els resultats de l'estudi d'avaluació del procediment d'excarceració d'interns d'alt risc que es du a terme als serveis d'execució penal de Catalunya. Com us he dit abans, us informo que al final d'aquestes dues intervencions traslladarem als ponents les preguntes que a partir d'aquest moment ens vulgueu formular a la jornada. Donarem primer la paraula al professor Antoni Andrés, que, com també s'ha dit, és catedràtic de Psicologia a la Universitat de Barcelona, director del Màster de Psicologia Forense i Criminal de la mateixa universitat i membre del grup d'estudis avançats en violència. L'Antoni Andrés, no cal presentar-lo, és una persona molt coneguda entre els professionals de l'àmbit per la seva valuosa activitat docent i investigadora. A continuació intervindrà en Manel Capdevila, que, com també s'ha dit, és el responsable de la unitat d'investigació i execució penal en aquest centre i que és qui, a més de coordinar aquesta jornada, coordina la recerca sobre la incidència dels excarcerats del risc que es presentarà a continuació. Sense més, Antonio, tens la paraula. Bon dia a tothom. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per la invitació a participar en aquesta jornada, en aquesta sessió. Sempre és un plaer i un repte profitós per mi, almenys, poder estar aquí amb col·legues inquiets i interessats en avançar el coneixement i un coneixement que es pugui aplicar a la pràctica de manera ràpida i urgent perquè tractem temes que tenen un impacte molt important a la comunitat. Crec que tinc uns 30 minuts i m'agradarà una mica anar per feina perquè hi ha moltes coses i sempre aquestes comunicacions tenen un alt nivell d'intensitat. Així que presentaré els objectius de la xerrada, que són bàsicament parlar d'algunes idees, dic algunes, experiències i evidències. Ja us anticipo que en presentaré molt poquetes perquè és que n'hi ha moltíssimes i això fa difícil poder-la resumir, però sí que m'agradaria explicar una mica, veure quines són les línies principals que en el món de la recerca, gran part d'aquesta recerca és recerca aplicada a problemes reals i que realment ens poden ajudar simplement per tenir noves idees i noves alternatives per reduir la resistència delictiva, que és l'objectiu final de la majoria de les coses que parlaré a continuació i que totes elles tenen una denominació general que l'explicaré en breu. De fet, simplement per un prurit acadèmic i també un deute des del punt de vista del coneixement, m'agradaria mencionar una de les grans obres, que és una lectura, entre cometes, impactant, que és el llibre que la doctora Johan Peterzilia, que va traspassar recentment, professora de la Universitat de Stanford, una gran experta en la criminologia i que va col·laborar d'una manera intensíssima en un moment determinat on a Califòrnia les presons estaven molt saturades, tan saturades, que el Tribunal Suprem d'aquell estat va ordenar excarcerar el 30% de la població per raons sanitàries. Estem parlant de l'any 2000-2001, i la doctora Johan Peterzilia va ser una de les grans consultores dels responsables del sistema penitenciari per intentar organitzar aquesta situació que naturalment tenia un impacte intensíssim des del punt de vista social. Va recollir l'experiència en aquest llibre que es titula Quan els presoners tornen a casa i que realment, si teniu ocasió de donar-li una ullada o treballar amb ell, veureu la intensitat i la dimensió d'aquest problema en aquell moment. Realment estem en un camp en què jo no sé quina combinació d'astres hi ha hagut, però tot el que parlem comença per R: la reincidència, el risc, la rehabilitació, la reinserció, la reintegrament o la reintegració de les persones que surten de presó, la reeducació, la readaptació, el retorn. No sé quina és la raó, però en qualsevol cas en parlarem de dos d'elles. Parlarem del retorn i de la reintegració o el reintegrament
tot i que tinguem com a referent fonamental el plantejament modern de la intervenció penitenciària, que és obtenir o aconseguir la rehabilitació. Però a poc, aquest concepte, que moltes vegades es planteja com una utopia o com un ideal i que, per tant, indica el difícil que és assolir-ho, es va substituint per altres termes que són, entre cometes, aparentment o a la pràctica, una mica més fàcils d'aconseguir, o fenòmens en els quals tenen una realitat més pragmàtica en la qual es pot treballar, perquè inclús la pròpia definició de rehabilitació és extremadament difícil, almenys des d'un punt de vista operacional. El retorn a la comunitat, que és una mica el terme genèric que després en anglès, sobretot perquè els Estats Units han potenciat molt i han desenvolupat molt aquest àmbit d'intervenció, el retorn a la comunitat, com deia la directora del centre, és inevitable. I, per tant, aquest és un fet al que s'ha d'encarar i ja s'ha fet i es fa d'alguna manera, i ja ho comentaré breument, però m'agradaria afegir alguns comentaris més. Normalment, les persones que surten de les presons no són ben rebudes per la societat. Per tant, aquest és un element que cal tenir-ho present perquè hi ha moltes barreres, que la paraula en català no sé si és molt correcta, barreres, moltes dificultats, poso, que són conegudes, que estan ben contrastades, a les quals s'enfronten aquestes persones, algunes de les quals tenen alts nivells de risc, altres no tant, i per tant tenen moltes i diferents necessitats, i també ells tenen més o menys motivació pel canvi i es troben amb professionals de l'àmbit psicològic, social, mèdic, molt poc preparats o gens preparats per aquesta tasca. I crec que recentment hem tingut l'experiència, cada vegada es farà més intensa, del retorn de les persones que han estat a presó per temes de violència masclista. Aquest grup, entre cometes, mostra una enorme dificultat perquè ens trobarem amb la gran contradicció de que alguns dels elements que faciliten el retorn a la vegada faciliten la reincidència, amb la qual cosa hi ha una certa contradicció. En tot cas, m'agradarà presentar dues diapositives, una de desembre de l'any passat, en el qual ens plantegem un problema clàssic. Què fer amb els agressors sexuals que surten de la presó, com si ho haguessin descobert avui? I la solució que es dona és programes de reinserció i braçalets electrònics. Bueno, alguna cosa més podem fer. Mireu una mica quina és la premsa a Nord-Amèrica sobre aquests temes. En aquest mateix moment trobareu moltes informacions a la premsa nord-americana, en aquest cas és del Philadelphia Inquirer, l'altra era del País, on diu alguna cosa així com un programa per a preparar el retorno organitzado per un tribunal que promete una manera de reducir la reincidencia. Y en el subtítulo, que casi no lo podéis leer, pero yo lo llegeixo, diu, el programa combina una responsa judicial per evitar la reincidència amb components de salut mental, counseling, assistència per trobar feina, buscar una residència segura, ajuda a la família, tutorització i atenció a la salut. Bueno, tenim una visió molt directa de què són les dues realitats. Jo crec que en el nostre entorn, hi ha molts exemples, especialment en el nostre entorn aquí a Catalunya, on estem més a prop d'aquesta segona part que de la primera, però en qualsevol cas aquest és una mica el debat. Afortunadament, els estudis de reincidència ens han permès conèixer d'una manera molt analítica i això ha permès fer un pas endavant en com abordar el problema del retorn. La reincidència és un indicador imprecís, però és útil, perquè et dona molts paràmetres que ens permeten veure d'alguna manera què és el que realment passa amb l'element central del retorn, que és la no reincidència, independentment d'altres temes desitjables. En qualsevol cas, els estudis de reincidència tenen un context criminològic, que és el moment actual que vivim, en el qual hi ha un debat fort entre seguretat i rehabilitació, és a dir, la pugna que està constantment actuant sobre aquest element i que forma part de les decisions de política d'execució penal, té que veure en primar una cosa o primar l'altra. Ara potser el pèndol està més a prop de primar la seguretat, quan abans havia estat més a prop de la rehabilitació. Vivim el model risc, necessitat, responsabilitat, que no m'extendré naturalment, i també hi ha un salt qualitatiu, ja que molts models teòrics criminològics que s'aplicaven
a l'àmbit de la rehabilitació i de la intervenció, han deixat pas a el que denominem la pràctica basada en l'evidència. I el que avui veureu, no només en la meva presentació, sinó després, és això, pràctica basada en l'evidència, experiències basades no tant en teories i en models explicatius, sinó en la realitat que es troba. La primera cosa que hem descobert a partir dels estudis de reincidència, enfocats al problema de la rehabilitació, és fer una mica un bany de realitat. La idea de que una persona que comet un delicte entra a la presó i li apliquen una mena de vacuna per la qual al llarg de tota la seva vida futura, siguin 12, 15, 20, 40, 60, inclús 70 anys, aquesta persona mai més cometrà un delicte, vist ara, era una autèntica, en fi, una fantasia molt senzilla. Què és el que succeeix realment? El que succeeix realment des del punt de vista de la reincidència és que després de rebre un tractament en un centre penitenciari o una intervenció més o menys específica, hi ha dos moments especialment importants. Un és el moment del que diem el retorn, és a dir, la transició a la comunitat, a les persones que estan privades de llibertat, durant uns 12-18 mesos aproximadament, com a criteri bàsic, en el qual la probabilitat de la reincidència augmenta de manera gradual i d'una manera intensa. I després un període, que denominarem d'intervenció postpenitenciària, que pot estar allargat entorn a 5, 6, 7 anys, potser menys, segons el cas, naturalment estem parlant de situacions relativament diferents, i aquests períodes s'han convertit en el focus d'atenció de la intervenció per reduir la reincidència. Això és el que denominem el reentry en anglès, i a mi m'ha agradat qualificar-ho d'un moviment, és tot una gran corrent que hi ha en diferents països, més formalitzada, menys formalitzada, que té un objectiu, que és desenvolupar programes que facilitin l'èxit. Això és molt important, aquest element. És a dir, no es tracta de fer programes, sinó es tracta de fer programes que funcionin i serveixin perquè el retorn a la comunitat, a les persones que estan a la presó, doncs puguin tenir un èxit. I aquest segur que és un component de l'ideal de la pròpia rehabilitació. De fet, el retorn no deixa de ser una baula, és un element més del mecanisme en el qual tindríem el primer desencadenant o el primer motor potent, que serien els programes que s'apliquen durant la pena, o sigui aquesta de privació de llibertat o no, però especialment de privació de llibertat. Bé, treballar amb el retorn vol dir treballar per preparar la sortida amb molts plànols diferents. De fet, com veureu, això es fa, i jo diria que el meu diagnòstic és que es fa de manera poc organitzada, amb iniciatives que no estan coordinades, i bàsicament hi ha programes com el programa de mentories, els programes cercles, les unitats dependents, el retorn segur. Segur que em deixo alguns que estan funcionant perquè és allò que tradicionalment s'havien denominat el servei social, que tenien com a objectiu ajudar a les persones que havien sortit de la presó. L'objectiu és, ara nou, aconseguir el desistiment. Abans era tan senzill com dir que no hi hagi reincidència. Operativament és el mateix, però en qualsevol cas, conceptualment, és una mica diferent. El problema que s'aborda directament té que veure amb dos elements. Un, el risc de reincidència de les persones que han acabat la condemna, per tant, la potencialitat de reincidir, les necessitats criminològiques o criminògenes que es presentin, la baixa motivació, més les dificultats que es trobarà. Aquestes dificultats, cada vegada està més clar que poden oscil·lar entre un grup de 6-8 grans barreres, que són salut, tant salut física com salut mental, i per tant incloent també aquí les drogodependències, temes d'ocupació, temes de família en totes les seves dimensions. Aquí he posat la paraula papers per parlar dels temes legals. Les persones que surten a la presó poden sortir amb moltes dificultats, amb molts nivells, i per tant necessiten, com s'ha vist després en alguns programes, recolzament judicial, recolzament jurídic, que els pugui permetre superar aquesta dificultat, que és una dificultat que afecta el risc de reincidència, per altra banda. Temes d'educació, d'economia i finances, en un sentit ampli, sempre a nivell personal, temes de vivenda i temes de comunitat en un sentit molt ampli. Aquestes dificultats estan ben identificades i apareixen per tot arreu, i d'alguna manera els models de reentry les han sistematitzat. El reentry no és una extensió del control penitenciari, encara que es pot ajudar a través d'aquestes estratègies a que la gestió del risc ens pugui
ajudar en aquest objectiu que al final tampoc cal ser molt il·lus, és necessari en alguns casos. No? És, de fet, la continuació dels programes de rehabilitació i amb això no... descobreixo res que no estigui ja de rehabilitació. Els models de reentri tenen un repte fonamental. Jo li he posat la paraula agèntic, que vol dir que les persones que estan implicades en els programes de reentri han de tenir una gran motivació i ells són els autèntics directors de la seva rehabilitació. Aquest és un element que ha de funcionar d'una manera com un eix central d'aquesta intervenció. El reentri sempre és multiagència, ja heu vist quantes dificultats, intersectorial, i en els casos complexos cal tenir un recurs, que és el recurs més adequat, que en diem gestió de casos, i és una estratègia que existeix en el món dels serveis socials, en el món de la psiquiatria comunitària, i aquest és un element que, francament, d'una manera o altra està implementat, però m'agradaria enfatitzar una cosa. El reentri no és res nou, entre cometes. Ja fan molts anys que hi ha iniciatives d'aquest tipus, inclús les iniciatives dels mercedaris del segle XIV i XV, és a dir, la preocupació per la gent que surt de la presó des d'un punt de vista humanitari. Però és veritat que l'any 2000 els investigadors, especialment un investigador nord-americà que es diu Travis, que treballava junt amb la Johan Peter Cilia, van definir el reentri i van posar aquesta etiqueta. Però l'element que el fa visible és la gran intervenció política de presidents com Clinton, Bush o el propi Trump, que han fet lleis directament relacionades amb la reducció de la reincidència. La primera es va aprovar el 2007 i es diu la llei de la segona oportunitat. I l'any 2018 Donald Trump va signar la nova llei per reduir la reincidència que es diu el primer pas. Aquestes lleis han tingut una impacte enorme, perquè han vingut dotades d'una gran financiació per generalitzar a tot els Estats Units programes de reinserció i de retorn que s'apliquen a la comunitat. Són tants programes, us donaré alguns exemples a continuació, però que classificar-los és que realment és difícil, però us ho faré més o menys fàcil tenint en compte tipus d'iniciatives. Hi ha programes que són estrictament legals. Hi ha programes que només són per tractar les toxicomanies, hi ha programes que són per trobar feina, hi ha programes que combinen amb algunes coses, però en general hi ha programes en el qual el seu nucli temàtic és molt específic, extremadament específic. De vegades, com veureu un exemple, per expresoners que havien estat a la presó per temes d'armes de foc i que tenien un risc molt elevat d'armes de foc i que s'ha desenvolupat a Chicago, és a dir, programes que són realment molt, molt particulars. També depenen per tipus de delinqüents. En general, el reentri s'ha fet per delinqüents no violents, però amb el temps s'han incorporat també delinqüents violents i d'ells, naturalment, el grup dels delinqüents sexuals amb una especial rellevància. També és molt important els tipus d'entitats que ofereixen aquests serveis. Normalment no són entitats públiques, encara que són entitats que es poden crear específicament, però poden anar des d'associacions de veïns, escoltes, organitzacions locals, sindicats, entitats de tipus sanitari. És a dir, realment la variació és tan gran perquè totes aquestes entitats reben financiació de programes del govern que només tenen que tenir una mínima estructura que doni garanties a que l'ús d'aquest programa pugui ser útil i bàsicament ho apliquen les entitats comunitàries. I això realment és una cosa que ara us explicaré alguns exemples, però naturalment és molt important perquè això és el gran moviment que us deia del reentri als Estats Units. No sé si vol avançar. No. Tenim alguna cosa amb el... Vale, perfecte. Molt bé. El problema del reentri és que el nom i l'etiqueta l'hem de circumscriure als Estats Units. Però hi ha coses molt semblants a Canadà. A Canadà en parlen de la social reintegration, a Anglaterra parlen dels programes per trencar el cicle, perquè donen la imatge de que les persones surten de la presó i tornen a reincidir, estan en un bucle del qual cal sortir. A Austràlia hi ha un prisoner reentri, un programa també formal.
no tan organitzat com a Nord-Amèrica, però també legalment està ben sustentat. A Holanda en diuen el CLEAR programa. Al Japó també hi ha un programa que etiqueten amb el concepte de resettlement o reubicació d'aquestes persones a nivell de la comunitat. I a Xile també han fet les seves experiències, n'hi ha altres, però aquestes serien les més rellevants, en el món del programa postpenitenciari. Us posaré dos o tres exemples, crec que em queden uns 10 minuts, no? Anem bé de temps. Alguns exemples de programes, perquè, clar, la idea que al final resumiré és que moltes iniciatives convé organitzar-les, coordinar-les, sincronitzar-les en funció de les demandes i de la realitat de les persones a les quals cal atendre. Per exemple, a Ohio, l'any 1985, de la mà d'un gran investigador que es diu Eduard Latessa, que és un dels grans experts en aquest camp, van organitzar un programa específic que era pre-sortida de la presó, és a dir, les persones que estaven a punt d'acabar aquesta la seva condemna en un centre penitenciari, 6 mesos abans eren seleccionats i traslladats a un altre centre, seguien en condicions de privació de llibertat, però en aquest centre tenien una única tasca, i era preparar-se per la sortida. I què volia dir preparar-se per la sortida? Bueno, doncs els ensenyaven a com obrir un compte bancari, com demanar un crèdit, com havien de preparar un currículum vitae, com havien d'anar a una entrevista, com havien de buscar feina, com trobar vivenda, és a dir, tots aquells recursos que serien habilitats d'una manera, des d'un punt de vista pràctic, que en alguns casos eren molt importants, perquè hi havia gent que hi ha estat molts anys a la presó i els canvis són molt substancials. Incloent un element de counseling familiar. Veureu que el tema de la família és essencial en tots els programes de retorn, per raons algunes tan senzilles com que és el lloc on la majoria dels interns retornen, i això sempre té la seva transcendència. Aquest programa de l'any 85 no es va avaluar mai, és a dir, no es va veure si funcionava o no funcionava, però va donar peu a molts canvis i a la lògica de pensar a tractar específicament aquest període que seria la preparació pel reingrés. Un altre programa, Reentry, és el Readi, que es feia a Estats Units, a Chicago. Els americans tenen una gran afició a posar noms, el qual està molt bé, i acrònims, el qual és una espècie de bogeria enorme perquè traduir-lo costa molt. Aquest era el R4R. Es va desenvolupar a Chicago i només estava pensat per aquelles persones que havien estat a la presó condemnades per delictes d'ús d'armes i que el seu nivell de risc era elevat a tornar a fer servir aquest tipus d'eines. Sabeu que als Estats Units aquesta és una gran problemàtica. Què era el programa? Bé, doncs 6 mesos abans de sortir i 6 mesos després de sortir de la presó tenien un programa de naturalesa cognitiu-conductual que reforçava tot allò que s'havia treballat en els programes contra la violència dintre dels centres, però també els ajudaven a buscar feina, gestionaven el cas, és a dir, depenent del cas particular, podien tenir ajudes que anaven des d'acompanyar-lo per trobar una vivenda, fins a acompanyar-lo a serveis de tipus hospitalari, etcètera, etcètera, recolzament familiar i comunitari, i també una formació integral, que jo aquí he posat formació integral prosocial, que era portar-los a coses que ja veureu que no són cap descobriment, però estava organitzat. Per exemple, utilitzar l'oci, l'esport, la cultura, tot el que ells diuen una formació social sana. És com si recordéssim aquí a Catalunya, a principis del segle XX, el moviment higienista, no? Que era d'alguna manera introduir nous hàbits en l'època que convé aquest desenvolupament. Un dels grans programes, i ja no posaré molt més exemples perquè si no esgotaríem tot el temps, és el programa Reentry que es va crear a Califòrnia quan, com us he comentat, hi va haver aquesta gran escarceració que va representar que milers de persones que estaven a la presó, ja sabeu que les taxes d'empresonament a Nord-Amèrica són altíssimes, per tant, un 30% de la població a Califòrnia crec que representava 30.000 persones. Califòrnia és un estat que podia ser bàsicament un estat amb el doble d'habitants que Catalunya. El programa el van crear una entitat, gràcies, una entitat en la qual hi van col·laborar juristes primordialment i després expresos que no havien reincidit durant molt temps.
que es van incorporar a aquesta organització, que és una visió una mica original i interessant, però el gran objectiu d'aquesta entitat tenia que veure, primera, ajuda legal als ex-interns. És a dir, molts d'ells tenien causes pendents, tenien temes tècnics a resoldre. Llavors, aquesta entitat els va donar un recolzament, naturalment, en aquestes persones. Després, atendre necessitats bàsiques, menjar, roba, transport, perquè molts d'ells sortien en condicions realment molt deficitàries. Val la pena dir que jo, en l'estudi de recercaixa que vam fer de les mentories, vam aprendre molt de que aquí també passa, que no és només a Califòrnia, encara que potser la magnitud és diferent. Cercar ocupació, accés als recursos públics, que n'hi ha, reunificació familiar, atenció mèdico-sanitària. El programa és uno a uno, és a dir, un responsable, normalment en el context de la probation, etc. I van crear un manual, que és el Roadmap to Reentry, que ara es pot veure a internet i que ha constituït un website on no només els interns, sinó tots aquells que treballen en aquest entorn, les pròpies famílies, poden accedir a aquesta pàgina web i aquí trobaran un munt de recursos. Vaig acabant. La que millor m'ha semblat, des d'un punt de vista de demostrar l'exemple, és el website que va crear els responsables, com si parléssim de la Diputació a l'estat de Louisiana, que és aquesta pàgina web, que és el Reentry Guide. Bé, el Reentry Guide és un conjunt de recursos que hi ha tota mena d'elements per superar les barreres que us he dit, però altres inclús que per mi van ser una sorpresa. Aquí no es pot veure molt bé, però si us fixeu, posa Louisiana Reentry Guide en vertical, en vermell, i al costat hi ha un munt d'icones, no? I en aquestes icones hi ha inclús una icona, és si tens alguna emergència, alguna necessitat urgent, pots clicar aquí per trobar algun tipus de servei. Bueno, ara us ensenyaré alguna transparència més, però ja vaig acabant. Oh, perdó, se m'ha escapat una que m'interessava mostrar-la. Aquesta. Aquesta podria mostrar 300 així. És a dir, hi ha centenars d'iniciatives, de tota mena, per tot tipus de delinqüent. I realment és molt sorprenent i val la pena tenir-ho com a punt de referència perquè estimula la creativitat, l'originalitat i les solucions. Acabo amb dos transparències més. Stojovic, fa molt poquet, ha resumit què és eficaç dels ingredients del reentri. Perquè el reentri, en general, són molts recursos organitzats en un programa i no tots funcionen igual. I el que ha trobat Stojovic és la següent. Primer, el gran recurs del retorn és la família. Però, atenció, la família té moltes dificultats perquè la pròpia família pot ser el lloc on hi hagi la reincidència de la persona que, com en el cas de la violència masclista, pot reaparèixer. Aquest és un element que s'ha de detectar amb molta cura. S'ha de dissenyar, atendre a la família a la vegada que l'intern. El treball sol no és tan eficient com es pensa. Aquesta iniciativa de que realment una de les dificultats més importants és no tenir feina, tenir feina per si sol no és un element suficientment potent per reduir el risc de reincidència. La comunitat depèn del tipus del delinqüent. Hi ha delinqüents que són ben acceptats per la comunitat, amb els quals es treballa amb una certa... Per exemple, el gran grup dels no violents contra els violents donen una ajuda molt diferent. La vivenda és molt discutible. Hi ha discussions sobre aquest tema, sobre l'eficàcia. L'educació no és molt significativa. Això no vol dir que en algun cas particular sigui molt rellevant, però en general no és la gran solució que es pensava. La salut, gran recurs. Per què? Perquè tenim tot el bloc de la toxicomania, el bloc del trastorn mental i també la pròpia malaltia física, que moltes vegades és incapacitant, etc. Els papers és importantíssim, però depèn del cas, depèn del país i depèn de l'entorn en el qual estan treballant. I l'economia també és molt important. De fet, per acabar, com és obvi, hi ha estudis, sempre seguint la tècnica de la metaanàlisi, per saber si aquests programes, aquesta miríada de programes, funcionen i els resultats ens indiquen, bàsicament em concentraré en el nou metaanàlisi de Seiter i Cadela del 2014, que van estudiar més de 53 estudis des de 1980 a 2013, i han trobat que es pot estimar un descens de la reincidència general del 6%.
tot i que és molt heterogeni. Realment depèn molt dels tipus de delinqüents, etc. Acabant, el reentry és un moviment on els principals suports per recolzar el retorn no només són del món penitenciari. I això m'interessa molt dir-ho aquí, per què? Perquè així com els programes que s'apliquen a les presons, inclús aquests no són només dependents del propi sistema, sinó que altres organitzacions que estan col·laborant, el tema del reentri requereix nous operadors. I aquests operadors poden ser públics, privats, i s'han de comprometre en la prevenció del delicte. És fonamental, jo crec, aquest missatge perquè altres entitats i altres òrgans del propi govern puguin col·laborar. I a modus de conclusió, per tenir una mica de resum, el reentri és bàsicament actuar planificadament en la transició. No és tenir recursos que existeixen, sinó planificar-los. Seguir el model RNR demostra gran utilitat. Els programes de retorn impliquen nous operadors, per això en parlem de multiagència i intersectorial. Només cal pensar que les barreres impliquen salut, impliquen ocupació, impliquen molts elements que els hem de coordinar. I l'eix primordial del retorn és que la persona que està en aquest procés tingui clar que ell és l'agent de la rehabilitació. És un dels elements importants i que, naturalment, això té límits. Hi ha casos en els quals la necessitat d'ajuda és tan gran que, naturalment, han d'entrar el que es diu el paradigma de la gestió de casos, que pot afectar d'una manera particular a situacions extraordinàriament complexes, però que, a la vegada, tenen un risc relevant de cometre delictes molt greus amb l'impacte que això representa. Moltes gràcies per l'atenció. No sé si m'he passat molt de temps, però he intentat una mica ajustar-me. Gràcies. Moltes gràcies, Antonio. M'has clavat amb el temps. Moltes gràcies, Antonio. L'has clavat amb el temps i m'agradaria dir que amb els continguts sempre tan interessants i, si em permets, nutritius. Donaria la paraula, com estava previst ara, en Manel Capdevila, que, com s'ha comentat en la presentació, és el responsable d'investigació en execució penal en aquest centre d'estudis i és qui ha coordinat la recerca sobre la reincidència dels carcerats d'alt risc que presenta a continuació. Manel, quan vulguis. Moltes gràcies, Marc. Si us passen la presentació, comencem de seguida. Esperem que sigui de vostre interès. El que us exposarem serà quina ha sigut la taxa de reincidència dels excarcerats d'alt risc que han estat sotmesos al protocol. El protocol és una cosa que ja us explicarà en la segona part de la jornada el Jordi Camps, però només per aquelles persones que no heu sentit parlar mai, comentau-vos només tres apunts que us situaran de seguida què és. Està pensat pels casos difícils que acaben la condemna a l'any en curs i compleixen com tres grans requisits. El primer és que, mitjançant l'eina RiscCanvi, han estat catalogats de predicció del risc de reincidència violenta. El segon aspecte important és que durant la seva trajectòria penitenciària han tingut una evolució negativa. I la tercera és que quasi tota la seguretat sortiran des de primer grau, segon grau o des de mesures de seguretat directament de la presó al carrer sense haver trepitjat ni un sol dia al carrer, justament. D'acord? Llavors, en aquestes condicions hi ha uns professionals que decideixen activar el protocol. I activar el protocol què vol dir? Dos coses. Una és fer un informe avisant que surten a Fiscalia, a les oficines d'atenció a la víctima, a mesures penals alternatives, a la policia i a altres. Però, per un altre costat, també hi ha tot un seguit d'accions específiques que fan els professionals per intentar fer aquest acompanyament que, de manera tan brillant, ens ha explicat l'Antonio. I seguint les indicacions que dona la instrucció 2/2019, que ha intentat regular i endreçar una mica aquest procediment, que bàsicament el que pretén aquesta circular és reduir la reincidència, millorar la reinserció i protegir la víctima i la societat. Aquest protocol funciona des del 2007, que va ser el primer any que es va aplicar, i si us fixeu en el requadre, les persones que van sortir entre el 2010 i 2013 van formar part d'aquest primer estudi que van fer de la taxa de reincidència. Com ha explicat la directora, ara estem fent la segona part,
del 2014, els que van sortir del 2014 al 2016, i els hem seguit fins a la data que aquí veieu, fins al 30/9/2019, amb un interval que va dels 3 als 5 anys en funció de l'any que hagin pogut sortir. L'any 2009, al final del 2019, va ser quan es va fer aquesta circular que us he comentat abans i s'ha posat en marxa a partir del 2020. Bé, situem el volum de les persones de les quals anem a parlar, d'acord? Perquè això és important. Estem parlant de tota la població penitenciària en absolut. En l'interval del primer estudi era el 3% de tots els que sortien. I ara és l'interval del 5%. És a dir, anem a parlar del 5% de tots els que surten de les institucions penitenciàries. I és important perquè anem a parlar del sector, diguem-ne, que podríem qualificar, com hem dit abans, més difícil, més dur, en el qual es necessita fer un acompanyament. Però ni molt menys interpreteu vosaltres, que això és el que passa en el conjunt de la població penitenciària. És el 5%. Com ha explicat la directora, i per tant, ho passaré molt ràpid, el que hem fet en aquest segon estudi és replicar el primer. Per tant, hem agafat les 352 persones que van sortir entre 2014 i 2016 amb el protocol, mitjançant el servei de rehabilitació han fet aquest estudi comparatiu amb mig i baix risc, que tot el que ens ha triplicat la feina s'ha demostrat que ha estat molt eficient fer aquest plantejament. Aprofitant que ja fèiem l'estudi en la comparativa amb l'estudi anterior, doncs han fet un estudi longitudinal de casos que avui no us direm res en quant als resultats que ens ha sortit, però sí que us recomanem que mireu el capítol 7 de l'informe, en el que hi ha la trajectòria dels reincidents mitjançant un mostreig intencional. I allà veureu, en aquestes trajectòries, la riquesa i la dificultat i la complexitat del seguiment d'aquests casos que ara justament ens ha radiografiat també l'Antoni a nivell teòric. Allà veureu unes explicacions dels casos de manera molt pràctica. I finalment, l'estudi també ha fet 15 entrevistes semiestructurades a diferents operadors jurídics. Us poso entre parèntesis el número de persones entrevistades de cada un dels organismes que hi ha participat. Bé, material que ja trobeu a la web i que a través del xat ja us van passant. L'informe sencer, que són 135 pàgines, dos butlletins estadístics, que els diem justidates, el 68 recull les dades del 2014-2016 i el 69 recull la trajectòria d'aquests 7 anys en els que hem fet l'estudi perquè pugueu veure aquesta trajectòria en l'històric, com ha anat variant, i és molt significatiu. A més, en breu, per a aquelles persones que no podeu o no teniu temps de llegir tant material, us farem un resum executiu d'unes 20 pàgines amb 3 idiomes i, al contrari, pels que voleu aprofundir i voleu replicar els resultats o voleu fer els propis estudis, ja teniu penjada la base de dades obertes. Què és la base de dades obertes? És un Excel enorme de més de 174 columnes, que són les variables, i més de 1.100 registres, degudament anonimitzats, en els quals vosaltres podeu capturar aquestes dades i fer la rèplica de les dades que us estem donant ara aquí o altres estudis que vulgueu aprofundir. En poc també us farem una infografia que veia ser com una mena de pòster, de resum del que és la recerca, i aquesta presentació que, com ha dit la directora, en pocs dies també la tindreu penjada i podreu consultar tot aquest material. Vist aquesta primera aproximació de tot el que hem fet, ja passem directament als resultats. I el primer que ens interessa en aquest bloc és, lògicament, l'objecte de l'estudi. Quina és la taxa de reincidència d'aquestes persones? Doncs 32,7 pels d'alt risc i 14,6 pels de mig i baix risc. Com ha dit la directora, això com ho situem? Seria dir-ho en positiu que 7 de cada 10 persones que han sortit en el pronòstic del risc entre els 3 i 5 anys posteriors no han tornat al sistema penitenciari català. Aquesta seria la lectura que podríem fer d'aquesta situació. Si agafem la taxa de reincidència en execució penal, és a dir, si incluïm aquelles persones que han fet delictes i se'ls ha sotmès a una mesura penal alternativa, la proporció que veieu és aquesta d'aquí. Ho podríem dir d'una altra manera, també, doncs que de tot el conjunt de persones que van sortir entre els anys 2014 i 2016, al cap de 5 anys, 3 persones tornaran a ingressar a la presó, una persona farà una mesura penal alternativa. D'acord? Aquesta seria una mica la lectura. Però, clar,
aquesta bola és molt gran, és molt petita, quin és el context en què situem aquestes xifres? Com que comparar-ho internacionalment o comparar-ho amb altres realitats té molts factors metodològics complicats, com és la duració, el perfil de la persona a la qual ens dirigim i tal, el que us hem fet i que us presentem ràpidament és una comparativa amb el que es pot comparar, que és el nostre, les dades que tenim anteriors. La taxa anterior, doncs, dels carcerats del 2010 al 2013 era del 35, per tant, han baixat 2,3 punts. Aquest estudi ens està dient que ha baixat la taxa de reincidència en aquest grup. Però si us fixeu al costat que posa la taxa de reincidència general, que aquí sí, aquí el que van donar el 2014 és la taxa del conjunt de tota la població penitenciària del 30,2. Fixeu-vos que en percentatge no ja estem gaire lluny. I si a sobre mireu l'última columna, que és la de la taxa general del 2008, l'anterior, que era el 40,3, doncs bé, en tot cas, aquí estan els resultats i ens donen una pista que, bàsicament, ara en la conclusió us resumiré. Però us volem centrar una mica en aquest recorde que us hem posat aquí perquè no ens passi desapercebut. El 14,6 de les persones que han sortit directament de la presó des de segon grau, però que tenien un risc mig i un risc baix. Taxa de reincidència 14,6. Us podem avançar que és de les xifres més baixes que hem obtingut mai en els 24 anys que portem fent estudis. Ens podíem preguntar com és que si tenen tan baixa reincidència no han progressat a medi obert i han finalitzat la condemna realment com tenien que haver finalitzat, en semillibertat. Els ostracistes defensaran que aquestes tasques d'èxit són obtingudes gràcies a que no els han deixat sortir abans. És a dir, no han reincidit perquè han complert íntegrament la pena en medi tancat. L'acompliment íntegre en règim tancat ha tingut un efecte dissuasiu. I, per tant, com que saben que això passarà, doncs per això no han reincidit. Aquest seria un tipus de discurs. No ens sembla un argument sostenible perquè tenim resultats d'altres estudis que ara la meva companya us penjarà el link d'aquesta diapositiva que us estic presentant ara, en aquest estudi que vam fer l'any 2018-2019, el que vam veure és persones desistents. Doncs mireu, en segon grau, aquest percentatge, 78,6. De tercer grau, una mica més. De llibertat condicional, una mica més. Però el que m'interessa és que us fixeu en aquestes dues que venen a continuació. Les persones que van sortir primer en tercer grau i després van tenir llibertat condicional milloren el grau de desistència. I les persones que van sortir en tercer grau van passar per una unitat dependent o van passar per control telemàtic i després van passar per la llibertat condicional, encara milloren més els resultats. Això ens va portar a fer aquesta conclusió, que ens va quedar una mica amagada perquè la hem d'anar repetint molt sovint. La sortida progressiva de la presó. Ull, no com un dret, sinó com una cosa lligada a un bon progrés del tractament penitenciari garanteix una millor desistència delictiva que no el compliment íntegre de la pena en medi tancat. És una reflexió que s'ha de fer d'una manera periòdica. És a dir, s'ha d'anar fent aquesta progressió en la sortida sempre i quan aquesta persona vagi progressant adequadament en tot aquest tractament penitenciari que es vagi fent. I si això ho fem, l'èxit està més garantit que si no, si el fem complir íntegrament amb la pena. Però això no ho diem únicament nosaltres. Hi ha molts estudis internacionals. El que, per motius de temps, només us presentem és aquest d'Andrew Zibonta, el famós de 2006, en el que ells recollien una mica la valoració, l'efectivitat dels diferents programes de tractament en delictes violents en funció de si s'havien fet a la comunitat o si s'havien fet en institució, en una residència. L'únic que ens interessa que us fixeu ara és en aquestes columnes. Fixeu-vos que la columna blava, en qualsevol de les accions, en qualsevol de les accions, que la columna blava és tractaments en la comunitat, sempre obté millors resultats que els tractaments en institució. Sempre, sistemàticament. Per tant, a la mesura que puguem fer una cosa a la comunitat, donarà més bons resultats. Fixeu-vos només ara, per mirar-ho, en la columna de l'esquerra, aquesta que està en vermell, amb el número 0, que tira cap avall. Ens està dient que fer tractaments en medi institucional en segons quines condicions fa augmentar la reincidència. I això hi tornarem després, d'acord? Ara, de moment, ho deixem aquí. La primera conclusió que tenim d'aquest bloc que us hem explicat ara, doncs que les taxes de reincidència penitenciària i d'execució penal han baixat.
I això ha de permetre al Departament de Justícia una gestió positiva de facilitació de la tolerància cap a les polítiques de reinserció i d'explicació, pedagogia, cap a la societat. Aquestes polítiques són raonables, són assumibles i, sobretot, no qüestionen la seguretat de les víctimes. Com hem vist, no hi ha més reincidència perquè aquestes persones les deixem sortir. Per tant, les obtingudes, sobretot en les persones de baix risc, que complien íntegrament la seva condemna, són molt esperançadores i qüestionen que aquestes persones no surtin abans. Sorprendran a molta gent, perquè tothom té la impressió de que són més altes i són més dolentes. De seguida tornarem en aquest concepte també de la percepció front a les dades estadístiques contrastades. Anem al segon bloc de resultats que us volem presentar. Podem discriminar la persona reincident del risc de la persona desistent del risc? Ja us diem que no. De les 170 variables que hem analitzat, les que hem trobat que hi ha diferències significatives són aquestes que us presentem aquí. Però com que partim d'un perfil tan amunt, de tantes necessitats, és molt difícil trobar variables que us discriminin. Us fiquem aquest exemple. Mireu, les persones reincidents entraran abans a la presó, més joves, d'acord? Hi haurà més percentatge d'espanyols, hi haurà més percentatge que tinguin baix coeficient intel·lectual, amb trets psicològics de temeritat, amb més ingressos anteriors a la presó, amb conflictes interns, amb expedients disciplinaris. Però fixem-nos en aquesta última variable, els expedients disciplinaris. Vol dir que els desistents no en tenen? No, fixeu-vos en el número, 83%. Vull dir, no ens podem fixar en aquestes variables perquè totes elles tenen, això que us deia al començament, un rang tan alt que no ens serveixen per discriminar. I, clar, si no ens serveixen a discriminar nosaltres, la pregunta que ens fèiem és com s'ha fet per determinar quins casos mereixien estar en aquest protocol i quins no? Com s'ho han fet els centres penitenciaris per decidir-ho? Recordeu que al començament hem parlat que en el primer estudi era el 3%, ara ja era el 5%. Per tant, s'ha augmentat, per tant, han vist que calia incorporar més persones en aquest protocol. Com ho han fet? Doncs, per esbrinar-ho, el que han buscat és, per exemple, el 2015. I el 2015 van sortir 3.852 persones de la presó, i d'aquestes, per situar-vos-a, des del punt de vista de l'anàlisi de predicció que ha fet el risc canvi, el 75% eren de risc baix, un 8,4% eren de risc alt. Suposem que les persones escollides per formar part del protocol són totes d'aquest grup del risc alt, serien 242 subjectes, i si l'any 2015 van ser 123, suposa que la meitat d'aquestes persones, el 50,8%, se'ls va fer el protocol. I quina va ser la variable més determinant? Perquè totes eren del risc, quina va ser la més determinant? L'evolució negativa al centre penitenciari. És a dir, portar-se malament dins del centre penitenciari és l'indicador que clava que puguis acabar sent una persona susceptible d'estar en el protocol. Però, clar, això té un greu problema, i és que hem sobreponderat el risc. És a dir, ja ens ho deia el risc canvi, quin era el risc. I la valoració subjectiva del professional que diu, no, és que aquest senyor està en primer grau, aquest senyor ha fet molts incidents, que ja ho havien valorat, ho torna a valorar i l'inclouen en el protocol. I això ens porta a que l'afirmació que fan molts ostracistes, que és els que es porten molt malament dins del centre penitenciari i reincidiran, té un encert d'un de cada tres. Bàsicament, el que estem dient és que si tires una moneda a l'aire, encertaràs molt més que si no fas aquesta afirmació, perquè la moneda tens una possibilitat del 50%. Us imagineu vosaltres un organisme com l'INUNCAT, que fes la predicció de tempestes, de possibilitat que hi hagi inundacions, i cada vegada que la fes encertés una de cada tres, a la quarta o cinquena vegada que fes aquesta afirmació, la gent deixaria d'escoltar-lo i la gent deixaria d'acceptar-ho. I per què ara nosaltres encara no ens sobta tant aquesta situació? Perquè encara no tenim dades. Les eines ens estan començant a donar moltes possibilitats, però encara no les estem utilitzant com caldria. Però això no és un problema exclusiu del Departament de Justícia ni de les presons, és un problema generalista. Hans Rosling, ell l'anomena l'instint de la negativitat. Ell diu que el cervell ens enganya amb els records. Tendeix només a seleccionar aquelles experiències viscudes extremes. I, per tant, la notícia és la mala notícia.
les coses que milloren ho fan d'una manera tan gradual i quasi sense que ens n'adonem que no les percebim, no en som conscients que hem anat millorant coses. Per això us deia allò del justidata, aquest de trajectòria, perquè és quan veus realment el progrés que s'ha arribat a fer. Jo sempre explico l'anècdota del director de la presó, que al anar a saludar-lo li comentava positivament els resultats que s'estaven sortint en una recerca que estaven fent amb el seu centre, amb el funcionament del seu centre. I ell em va dir que ho agraïa perquè ell tenia la sensació de que les coses anaven pitjor cada dia. I, esclar, ell pensava que anaven pitjor perquè cada dia despatxava els incidents que s'havien produït el dia anterior. I, per tant, ell l'únic que despatxava eren aquelles coses que, diguem, eren problemàtiques, incidents, situacions molt greus, i ell tenia la impressió que cada vegada en tenia més. Clar, si la percepció la basem en un tant per cent tan petit del que passa realment en la comunitat, en una comunitat de 2.200 presos i un gruix important també de funcionaris, tindrem una percepció que serà esbiaixada, fins i tot els mateixos professionals. Per això les eines ens poden ajudar molt a situar quina és una mica la realitat. I en aquest punt és quan us vull fer aquesta reflexió. Que hagi baixat la taxa de reincidència, és bo o és dolent? Doncs, clar, podem dir que és bo si el que realment serveix és el protocol. Si el protocol ha ajudat a reduir la reincidència, doncs que hagi baixat la taxa és bona. Però seria dolent si el que està passant és que ara estem sobreestimant el risc. Una mica aquí hi ha aquest tipus de joc. És creïble una disminució de 70 punts? És a dir, havíem dit que quasi tots reincidirien i, per tant, ara si han reincidit quasi un 30, doncs vol dir que és un 70 de millora. Justament el professor Antonio Andrés Puello i Santiago Redondo van avaluar fa anys l'efectivitat dels programes de delictes violents per veure si aquests tractaments ajudaven a reduir la reincidència. I van trobar un marge que anava entre el 5 i el 16, depenent del tipus de delicte. Això amb programes ben estructurats, revisats, avaluats amb freqüència, amb una clara relació del compromís de canvi de l'intern i, sobretot, amb una adhesió al tractament. Aquí, molts cops, en el protocol, molts dels interns no saben ni que estan inclosos en aquest protocol. Per tant, no és creïble que un protocol, per molt valor que tingui la feina que fan els professionals, que la té, tingui una baixada de 70 punts. Per tant, creiem que, com a conclusió, el protocol sí que ajuda a reduir la reincidència, però aquest estudi no ha pogut determinar en quin percentatge. Encara això sí que podem afirmar és que efectivament s'està sobreestimant el risc. I com a proposta el que us faríem és reduir el nombre de casos dels quals s'eleva el protocol. Com? Doncs us proposaríem que sistemàticament es passés als candidats a formar-ne part les proves específiques que ja el risc canvi demana que es passin. És a dir, el risc canvi és una eina generalista i no és prou sensible per determinar segons quin tipus de coses. Llavors, el que ens interessa d'alguna manera és que a les persones que han fet delicte general se'ls passi a l'ECR20. A les persones que han fet un delicte sexual se'ls passi a l'ECR20 o a l'estàtic 99. Les persones que han tingut un delicte per violència de gènere, el SARA. I les persones que tinguin sospites de que pugui haver-hi psicopatia, el PCLR en la versió revisada. En tot cas, això no ha passat pràcticament en cap dels casos que portem estudiats en aquests anys. Aquestes persones, pràcticament cap, tenien aquestes proves específiques, fins i tot quan us recomanava el mateix risc canvi. I aquesta és una condició que hauríem de variar, juntament amb la segona que us he acabat de comentar, de reduir el pes que té la decisió del mal comportament dins del centre penitenciari com a variable promotora de la inclusió en el protocol. Anem al tercer i últim bloc de resultats i conclusions. En aquest tercer bloc parlem del tractament que es fa a la presó, tractament penitenciari i com es gestiona aquest risc. La primera dada és un bon resultat d'aquests 7 anys de seguiment. Fixeu-vos, l'any 2010, que fessin el programa de tractament de violència, pels del risc era un 36,7. En 7 anys han passat al 71 i ara ja estem al 75. Per tant, ha augmentat molt el nombre de persones del risc que estan entrant als programes. I això és una molt bona notícia. Però, front a aquesta bona notícia, ara tinc que igualir el vi. Quan mirem les persones que tenen alt risc, mig risc i baix risc, detectem que el 75% dels tres grups fan el programa. Per tant, estem generalitzant molt l'actuació, estem diversificant molt la feina que fan els professionals sobre els tres grups. I això que comporta, el que pensem nosaltres, la hipòtesi que comporta,
que quan a l'any 2016, perquè fixeu que estem avaluant el 2016, avaluem si fer el tractament o no fer el tractament té impacte en la reincidència, trobem aquestes xifres. Cap dels tres grups té diferència significativa entre haver fet o no haver fet el programa en la reducció de la reincidència. Què significa això? Doncs que el programa en si, en aquell moment, no aporta res o no haver-lo fet o haver-lo fet. Però parlem del 2016. Aquesta era una variable, una situació que ja l'havíem detectat en l'estudi anterior, ja les havíem comunicat a la subdirecció general i la subdirecció general ja s'havia posat les piles. L'any 2019 va introduir canvis, va modificar els programes, aquests programes s'han modificat, ja són nous, ja els hem avaluat. La propera sessió d'aquí 15 dies us començarem a presentar ja els resultats. La primera serà dels de violència de gènere. Però en tot cas, ja hem fet aquest canvi. Què és el que podem continuar fent? Va molt dirigit això als professionals de tractament perquè això encara millori més. Primer, sobretot, evitar que les persones de baix risc facin el programa específic de tractament de violència. El 95% dels delinqüents sexuals de baix risc van fer aquest programa, de baix risc. El 75% de violència de gènere, el 53% de violència general. Si ja han vist que no hi ha reincidència, per què els hi fem fer el programa? No cal fer res amb aquestes persones? Sí, evidentment que sí, però fem l'itinerari estàndard. I, sobretot, preparem la seva sortida. Els sigui que puguem, iniciem la cadena permissiva el més aviat possible, permisos ordinaris, accés al tercer grau, llibertat condicional, i el treball sobre aquestes 208 persones, insisteixo, que no hi ha risc de reincidència, estalviem-lo de la feina dels professionals especialitzats. Què han de fer amb aquest temps els professionals especialitzats? Pues dedicar-se als del risc. I dedicar-se als del risc, és a dir, aquesta encara quarta part de subjectes que sortiran directament de la presó sense haver volgut fer el programa, s'ha d'insistir molt en que s'incloguin, que ho facin, convèncer-los, treballar amb ells. I vincular l'aprofitament d'aquests programes a l'inici d'aquesta seqüència que comentava el professor Antoni Andrés Puello, d'anar provant aquestes situacions i, sobretot, per un altre punt molt important, que s'ha de destacar, que facin el programa de tractament als d'alt risc de violència, que facin aquest programa, millora la vida a la presó. En quin sentit? La pacifica. Han descobert que el 62% dels que tenien incidents o expedients disciplinaris dins de la presó, quan van aprofitar el programa quan van acabar el programa amb aprofitament, després reduïen a la meitat el nombre d'expedients disciplinaris que tenien. D'acord? De 4 de mitjana a 2. Per tant, el programa serveix. El que passa és que serveix per aquell perfil de persones pels quals està destinat. I això ens porta a la tercera i penso que la principal conclusió d'aquest estudi. O almenys és així com jo penso. Té a veure amb el model de predicció que fem servir respecte al model de rehabilitació. Podem fer pronòstic o podem fer prospectiva. Si fem pronòstic, mirem la bola de vidre, pronostiquem el que passarà en el futur com si fóssim mags i tirem endavant. Si treballem en prospectiva, el que volem fer és veure què fan els professionals en les eines que tenim i la seva pròpia capacitat per canviar les coses. No és necessari única i exclusivament tenir un algoritme. El que si surt un risc canvi alt, li posem l'etiqueta i ja resulta inamovible, això és un plantejament que no ens funciona. Què és el que diu la prospectiva? Hem de partir d'aquest diagnòstic per gestionar sobre qui treballem i com millorar-ho. El famós, que comentava l'Antonio, RNR. Anem a treballar dintre de la presó amb els de més risc i anem a treballar amb medi obert amb els de menys risc. No ens hem de centrar en el delicte que ha comès aquella persona. Tenim tendència a pronosticar més reincidència en aquelles persones que han comès delictes violents i pensem que hi ha menys reincidència en les persones que no han comès delictes violents. Els estudis sempre ens han dit el contrari. Per tant, ull amb només veure el delicte com a font de reincidència perquè no és la variable adequada. Cal centrar-nos a més en detectar les necessitats. A més necessitats, més intervenció. A menys necessitats, menys intervenció. Els pronòstics són deterministes. Miren el passat. Aquelles variables que són segures, les estàtiques, les que no varien,
Per exemple, les que ja us he dit. Va començar jove a delinquir, ha comès un homicidi, ha tingut un expedient disciplinari, i ens pensem que això és objectiu i és una evidència, però això ja ha passat. I, en canvi, la perspectiva el que fa és fixar-se més en les variables dinàmiques, les que canvien sovint, mira el futur en itineraris en construcció. El que passa és que el futur no el sabem i, per tant, no és segur. I això és un problema que no ens agrada. No ens agrada a organismes com la Junta de Tractament o el jutge de vigilància penitenciària. Tots volem seguretat, d'acord? Obro un parèntesis. Estem confonent moltes vegades la seguretat amb la seguretat jurídica, que és una altra cosa, eh? Tanco parèntesis. Però si volem aquesta seguretat, la volem perquè no volem donar permisos i que la persona ens falli. No volem que surti en tercer grau o en llibertat condicional, regressi o que faci un nou delicte. Evidentment, és una impressió que tenim tots els professionals, que és molt lògica, que està molt armada, però el mateix Daniel Kahneman, psicòleg i Premi Nobel d'Economia, ens deia que fent-se la il·lusió de pensar que podem saber exactament què passarà amb el futur a partir del que va passar en el passat és una fal·làcia. El futur és impredictible. I per molt bones eines, programes, professionals que tinguem, sempre hi haurà un cert grau d'incertesa. O és que algú penseu que ha estat capaç de predir l'any 2019 el que ha passat amb tot lo de la pandèmia? Utilitzar la perspectiva té l'avantatge de que segurament podrem gestionar més el risc amb dos punts claríssims. Un és que orienta molt la feina dels professionals. Podem saber exactament cap on han de treballar aquestes persones. I la segona, digital, és que encertem molt més la reincidència. Ara, sempre haurem de treballar i conviure amb un cert grau d'incertesa. I això és el que pedagògicament haurem d'estar explicant a tothom. L'última conclusió, molt ràpida, de l'opinió que es van donar els professionals del protocol, és que aquest protocol serveix. Ha endreçat el procediment, ha millorat el marge d'actuació, la informació arriba abans i es considera més sistemàtica, valuosa a nivell de qualitat, a nivell de quantitat, afavoreix molt el seguiment del cas. Per contra, també ens diuen els professionals que s'eleven massa protocols, com nosaltres també hem detectat, que és necessari millorar les eines de valoració per ajustar més les propostes, i es queixen no de la informació, sinó que no tenen un feedback de si la informació que han traspassat realment els ha servit al seu interlocutor. El fiscal ens insistia que, tot i que el protocol endreça i regula moltes coses, encara es mou en un marc d'inseguretat normativa. Per últim, les propostes, molt ràpides, perquè ja m'estan dient que vaig una mica apurat de temps. Respecte a la difusió i formació dels professionals. Creiem, en primer lloc, que s'han de presentar i debatre aquests resultats amb els equips de tractament dels centres penitenciaris i també l'estament judicial. Avui ha pogut ser un primer pas, però és absolutament insuficient. Hem de fer una cosa molt més quirúrgica i dirigida a cada un dels organismes. Segona, fem la proposta de dissenyar entre el CECFE i la Subdirecció General una formació estratègica de la gestió del risc que ajudi els centres a millorar la derivació a medi obert als casos de baix risc i treballar millor amb els casos del risc dintre del centre. Respecte a la innovació, la recerca ens ha dit que la intervenció en violència de gènere encara té molt recorregut, sobretot en condemnes curtes, sobretot en les persones que surten abans dels 3 anys. Hem de ser més àgils i hem de fer algun tipus d'intervenció més ràpida. I sobretot també perquè quan han buscat després dels 5 anys, els que han trobat eren d'aquesta franja de persones amb aquest tipus de perfil. Com ja hem dit, a la quarta s'ha de reduir el nombre de casos que s'eleva al protocol i, per últim, hauríem de fer la proposta als nostres polítics que portessin al Parlament a Madrid un canvi legislatiu important que seria iniciar el seguiment postcondemna, però decidit en el moment de la sortida, no en l'inici, sinó en aquell moment en què detectem aquesta situació del risc, a veure... Això està regulat en altres països i hauríem d'estudiar com es pot arribar a fer i com es podria arribar a articular. I, finalment, respecte a la coordinació i el treball disciplinari. És molt important el treball entre els equips penitenciaris i els equips de salut. Per què? Perquè, com ha comentat el professor, hi ha molta problemàtica associada a toxicomanies i a salut mental. Si no treballem conjuntament, la gestió de casos es farà molt complicada. Cal millorar la coordinació externa, però no tant en traspassar informació, que la gent està bastant satisfeta de la informació que es traspassa, sinó en termes de... És eficaç aquesta informació que es traspassa i quin impacte està tenint en la protecció de la víctima, en la no reincidència d'aquesta persona, en tot allò que toqui.
Moltes gràcies i a la vostra disposició per qualsevol pregunta que ens vulgueu formular ara en aquests moments. Donem pas, segons el que s'havia explicat a l'inici, a la segona part de la jornada. L'objectiu d'aquesta part és que els ponents ens expliquin breument a la pràctica com es desenvolupa la tasca d'acompanyament en la sortida amb aquestes persones del risc de delinqüència i de reincidència que presenten una especial vulnerabilitat i com s'actua amb la finalitat de buscar la reinserció, la prevenció de la reinserció. També al final d'aquesta part, els ponents responsables de les preguntes respondran i podeu seguir formulant les preguntes al xat. Intervindran en Jordi Camps, que és cap del Servei de Rehabilitació dels Serveis Penitenciaris de Catalunya, servei que coordina el procediment d'escarceració d'interns amb el risc de reincidència violenta, i ens explicarà breument en què consisteix el protocol que avui s'ha esmentat. En segon lloc, parlarà la Mònica Cruz Passades, màster en Psicologia Forense Criminal i coordinadora de la unitat dependent Barcino, qui ens explicarà el funcionament d'aquesta unitat especialitzada en interns d'alt risc i alta complexitat en règim obert. En tercer lloc, la Núria Iturbe Ferrer, també màster en Psicologia Forense i Criminal i responsable de projectes de la Fundació Intrés, presenta els elements més importants del servei d'acompanyament postpenitenciari que es fa per a interns en situació d'especial vulnerabilitat o que no disposen de xarxa social al finalitzar la condemna. Per acabar, la Romina Canòniga Pizarro, psicòloga de l'Àrea de Reparació i Atenció a la Víctima de la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat de Justícia Juvenil, ens parlarà de l'altre costat de la moneda, de com s'atenen i es protegeixen les necessitats de les víctimes concretes dels condemnats que surten de presó i com es fa aquesta transició durant el moment crític del retorn al medi social dels penats. Sisplau, us demanem, segur que ho fareu, que us ajusteu al màxim les vostres intervencions al temps estipulat. Sí, segur que ho fareu. Doncs, Jordi, sisplau, quan vulguis. Intentarem ajustar-nos al temps. Gràcies, Marc, per la presentació i gràcies al Centre d'Estudis per haver-nos convidat a la taula i donar-nos la possibilitat d'explicar la feina que fem a la Direcció General d'Afers Penitenciaris. I bueno, m'he quedat impressionat amb la presentació de l'Antonio, com sempre, que ens posa deures i ens fa pensar, no? I ens fa treballar posterior a les seves paraules per això, per aconseguir millorar la feina que fem amb el nostre dia a dia. I la presentació del Manel, que per molt que la coneixia, com ho enfatitza tant, no? Amb les seves paraules, ens posa aquí el límit, no? amb els seus comentaris i amb aquesta idea de millorar, no? amb aquestes avaluacions de les polítiques públiques que ens convé i ens fan, per això, millorar el nostre dia a dia. I, pues això, agrair-los les seves presentacions. I ja que tinc el micro, vull agrair a tot el personal dels centres penitenciaris que amb el seu dia a dia fan possible que funcioni aquest protocol d'escarceració d'interns de risc alt, que evidentment sense ells això no seria possible, amb la seva feina, i estic segur que avui prenem bona nota del que ens han comentat i del que després també veurem amb la presentació de les companyes de taula. I ja per acabar, els agraïments, que si no ja em menjo el temps només amb això, agraeixo als equips de serveis centrals, tant del servei de rehabilitació que fan la feina, no? Fan possible la feina de l'elevació dels expedients, com els companys de l'AIS, com els companys de víctimes, no? Que treballem coordinats per fer possible aquesta feina del protocol d'escarceració. Un matís amb una de les transparències que ha fet el Manel, la primera, que ell parlava dels casos difícils a l'hora de l'elevació dels expedients de rehabilitació, i el matís és que no són els casos difícils, són els casos que compleixen condemna per haver complert un delicte violent i els tenim codificats. No són, o sigui, és algo més que els casos difícils, són aquests
que han comès un delicte violent, i això ja també em marca aquesta idea del protocol. El primer requisit seria haver complert, comès un delicte violent per al qual està penat en aquest moment. És un matís per això, no? I ja veurem que quan... Ara faré una mica de comentari del protocol, això és una cosa que queda clar. Volia fer un petit recorregut, ell l'ha fet, no? Per parlar dels orígens del procediment d'excarceració. El procediment d'excarceració ve com una de les conclusions proposades per la comissió Mena, que es va dictar l'any 2007, una comissió que es conforma per l'estudi de la delinqüència greu, i que del resultat de la comissió proposa diferents mesures per a la gestió del risc d'aquests casos d'alta complexitat, no? Que surten de la presó. I una d'elles tenia a veure amb afavorir la coordinació de tots els equips que treballem tant dins de la presó com fora de la presó amb aquest tipus de persones. Arran d'aquesta recomanació, de la qual altres recomanacions van acompanyar i van ajudar una mica a tirar endavant el procediment, comencem a treballar a serveis penitenciaris amb donar aquesta visió de treball conjunt per poder millorar la sortida en llibertat d'aquestes persones que les teníem, diguem, visualitzades com persones de risc alt. Aquests són una mica els orígens, i des de llavors tenim, jo penso, xifres molt, molt interessants que ens justifiquen el treball que hem fet amb totes aquestes persones. Hem revisat més de 6.000 casos des del 2008 que comencem a treballar amb excarceració de risc alt fins a l'actualitat, més de 6.000 casos que han suposat l'excarceració de més de 1.500 persones amb risc alt. Aquesta dada, a mi m'agrada significar-la perquè hem incidit de manera específica sobre 1.500 persones treballant una intervenció com més quirúrgica per l'excarceració, que jo crec que això forma part, en gran part, de l'èxit del que avui parlaven en relació a la reinserció d'aquestes persones. I crec que aquesta xifra és interessant. Ho ha comentat el Manel amb les dades, més de 100, unes 160 persones de mitjana surten anualment treballades com a persones de risc alt de les presons de Catalunya. Agafem el repte de reduir aquest número millorant l'encert que ens demanava el Manel, no? Però, en qualsevol cas, jo volia significar aquesta idea de que 160 persones anualment es treballa dins d'aquest procediment. Amb les dues o tres notes que ens ha passat el Manel sobre el procediment, crec que n'hi hauria suficient. El que treballem per l'excarceració de persones amb risc alt és acomodar la intervenció més pormenoritzada, les seves necessitats abans de la sortida en llibertat, i coordinar tots els agents intervinents en la sortida per facilitar el procés d'inserció, intentar reduir la reincidència i protegir la víctima. La coordinació amb les oficines d'atenció a la víctima, amb els cossos i forces de seguretat de l'Estat i amb la pròpia Fiscalia se'ns fa imprescindible perquè avui els resultats que estem veient siguin els que són. I comentar que arran de l'estudi presentat el 2017, que ens ha comentat el Manel anterior, vam prendre bona nota de quines tenien que ser alguna de les millores que caldria acompanyar el procediment d'excarceració d'interns amb risc alt. I penso que això és el que veurem, com ha comentat el Manel, amb aquestes dades que presenten les seves, no, els seus resultats. Jo crec que un punt d'inflexió interessant que m'agradaria destacar aquí del procediment d'excarceració
va ser el dictat de la instrucció 2/2019, que penso que el que ha vingut a aportar és una ordenació del procediment i una unificació de criteris, i sobretot una cosa molt important, que és d'avançament de l'intervenció sobre les persones privades de llibertat per tal de preparar aquesta excarceració amb més èxit. Pensem que aquesta és una bona proposta. La proposta del pla de desistiment més detallat per intervenir de forma específica sobre les necessitats de les persones. La difusió als centres ens ha permès difondre els centres i treballar amb ells quins són els punts febles i els punts forts que tenien les seves elevacions d'aquests expedients. I, per últim, una qüestió important que també ens ha portat a l'estudi del 2017, que és la revisió, ja ho ha comentat el Manel, dels programes d'intervenció per orientar-los cap a una intervenció, com ell ha comentat, menys quimioteràpica i més ajustada a les necessitats dels individus. Això, per una banda, portat per les millores que ens va oferir l'estudi anterior. I les que avui ens ofereix a l'estudi que han presentat i que serien les nostres propostes de treball, crec que hem d'enfatitzar una mica en tot el tema del reentri que ens comentava l'Antonio, més enfocat a la part de fora, més aquest tema de la transició de presó a la comunitat, que la tenim que explorar i tenim que seguir aprofundint en ells. Aquesta idea del treball multiagència per determinats casos d'elevat risc, que també tenim que revisar i que en algun cas ja ho estem fent, com per exemple en el cas del radicalisme, però tenim que ampliar aquesta intervenció cap a altres intervencions, i aquelles coses que des dels operadors penitenciaris, que avui ens estan escoltant segur, ens puguin proposar per millorar tot el que seria el procediment d'excarceració. Gràcies. Bé, bon dia. I en primer lloc, agrair al Centre d'Estudis la realització d'aquestes jornades i de donar espai i veu als serveis vinculats en aquest procés. I, bueno, en primer lloc, presentar-vos la unitat de Parent Marcino. Com la majoria de vosaltres sabreu, una unitat de Parent està enfocada a la reinserció en el tercer grau per persones normalment amb una bona evolució. En el cas de Marcino, està enfocada a persones precisament del risc, com bé estem veient. En el nostre cas, és una unitat, és una residència absolutament normalitzada dins de l'entorn i del barri on es situa, i està pensada per persones de risc i amb una capacitat de 20 interns. En aquest sentit. Ara sí. El perfil de persones ateses són persones que estan penades per delictes de teologia violenta, amb un risc canvi mig-alt o possiblement amb una evolució penitenciària amb més problemàtica, amb problemàtica toxicològica o amb una reincidència anterior molt més elevada. Necessitem, per admetre aquestes persones, que estiguin, òbviament, com a qualsevol procés terapèutic, que estiguin amb una abstinència en tòxics d'almenys 2 mesos. En el cas que hi hagi patologia mental, necessitem que hi hagi una estabilitat en aquest sentit, tant a nivell farmacològic com a nivell conductual. I, òbviament, és un servei que és voluntari per a aquestes persones, per tant, que els expliquem la normativa i que ells acceptin a aquesta normativa i l'atenció que poden rebre dins de la unitat. Què treballem amb aquestes persones concretament? Com l'Antonio ha explicat abans, al final les necessitats en l'abordatge d'aquestes persones són pilars fonamentals a la vida de qualsevol persona. Com per exemple, la promoció de l'autonomia i l'autoresponsabilitat. En aquest sentit, entenem que moltes vegades l'evolució d'aquestes persones al llarg de la seva vida ha estat mancada d'eines i d'estructura interna, com
molts de nosaltres tenim, d'uns horaris, una feina, una evolució, unes aspiracions. En molts d'aquests casos hi ha moltes mancances en aquest sentit. S'entén que la idea tant de centre penitenciari com de tercer grau és muntar una estructura externa amb aquestes persones, fer un acompanyament que aconsegueixi aquesta estructura externa fins al punt de que ho aconsegueixin interioritzar i crear aquesta estructura a nivell intern, com si fos un esquelet. El nostre objectiu és acompanyar en tot això. Com ho aconseguim? Vincles amb la comunitat, fer xarxa, recerca laboral o bé formativa. Amb la problemàtica de consum de tòxics, treballar-la i, sobretot, els espais d'oci, les relacions interpersonals i, especialment, l'abordatge en les conductes violentes, per suposat. Com ho fem, tot això? Bé, nosaltres a la unitat dividim el procés de terapèutic i el procés d'acompanyament en tres etapes diferenciades, que principalment es diferencien en l'horari d'entrada. Normalment a les unitats normalitzades o estàndard només van a complir el període de pernocta establert i els hi fan un acompanyament. En el nostre cas, al ser d'intensitat, el que s'hi proposem és a la primera etapa una entrada a les 4 de la tarda. D'aquesta manera, afavorim que durant el matí puguin fer tota aquesta feina de recerca de feina o bé, si estan treballant, poder tenir aquestes hores per realitzar la tasca laboral o si estan estudiant o estan vinculats a serveis de la comunitat que tinguin tot aquest procés i a la tarda realitzar grups terapèutics i seguiment individual també amb els professionals del servei. En una segona etapa, s'entén que l'evolució ha estat favorable, que poden tenir més marge i construir novament aquesta xarxa fora del servei penitenciari i de la institució penitenciària i entrarien cap a les 7 de la tarda, continuant amb els grups terapèutics o a les entrevistes individuals adaptades a les necessitats de la persona. En una tercera etapa, entrarien cap a les 10 de la nit, tornant així de nou amb el procés més normalitzat i en un acompanyament molt més progressiu en tot això. L'entació individual i grupal, en què consisteix? En el nostre servei tenim la coordinació del programa, que en aquest cas la figura la represento jo, tenim un psicòleg o psicòloga i tenim dos monitors que són les persones que estan durant la nit, allà mentre realitzen la pernocta. Les entrevistes individuals les realitzen tant amb la coordinació com amb el psicòleg o psicòloga de la unitat. I els grups terapèutics també els conduïm tant jo com a coordinadora com la psicòloga de la unitat. Què treballem amb aquests grups? Treballem tant les conductes violentes, gestió emocional, fem taller de inserció laboral o sociolaboral, preparem també en les noves tecnologies, ens hem adonat la gran dificultat perquè els usuaris que nosaltres acompanyem en moltíssimes ocasions tenen una llarga trajectòria penitenciària i la tecnologia avança molt més ràpid que l'aprenentatge que en moltes ocasions poden fer. Llavors, ens adonem que tant per recerca laboral, per xarxes socials, per l'acompanyament en el dia a dia, el mòbil o l'ordinador, en alguns casos, és fonamental, perquè tot funciona a través del mòbil o tot funciona a través d'internet. Llavors, aquesta adaptació a la realitat passa precisament per una adaptació a la nova tecnologia, en com em puc comunicar, si estic fent recerca laboral, com puc enviar el meu currículum, com em puc fer visible en tot això, com fer un bon ús de les xarxes socials, per exemple, també, en el cas de reincidències. Perspectiva de gènere i treball en masculinitats, per suposat. Prevenció de recaigudes, com hem dit, en molts casos portem a persones amb problemàtica toxicològica de llarg recorregut
I en això, i agafant una pregunta que ha sortit a la taula anterior, sí, és cert que en ocasions hi ha regressions a causa de molts consums o diversos consums en el tercer grau. S'entén que hi ha un risc elevat en moltes ocasions entre el consum de tòxics i la reincidència. En els casos que nosaltres portem, un gran número de casos és per robatoris amb violència. La trajectòria vital de consum d'aquestes persones, com a mínim les que nosaltres portem, aquests robatoris amb violència estaven íntimament lligats amb consum de tòxics. Vincle, o sigui, el bucle de consum, no tinc diners, robo... Per tant, si tornem en aquest espiral, les senyals d'alerta bàsiques i com una de les eines que nosaltres tenim precisament són les analítiques de tòxics. Si podem veure que està tornant a un consum actiu, això és una gran senyal d'alerta que, evidentment, treballant el cas per cas, s'estudia i s'intenten activar tot de recursos, sobretot nosaltres que treballem molt amb la xarxa comunitària, tots els recursos que aquesta persona pot tenir per enganxar-se sempre dins de la comunitat, i en el cas de que tot això falli, i fent un bon estudi d'aquest cas, en ocasions s'estudia també la regressió a segon grau, precisament per evitar un mal major, en aquest sentit. Com treballem tot això? En un sentit més tècnic, diguem. Nosaltres depenem del Centre Obert de Barcelona. Aprofitar també per agrair la bona relació que tenim amb ells i l'espai que ens donen sempre, la participació a les juntes de tractament, la veu que ens donen dins d'aquestes juntes i com se'ns escolta en aquest sentit, i sobretot el treball també amb la comunitat. Bé, doncs crec que serà més fàcil, a través de les preguntes que segur que sorgeixen, explicar una miqueta més la nostra feina. Moltes gràcies. Bé, bon dia. En primer lloc, comparteixo l'agraïment que han fet les companyes en relació a l'organització de la jornada d'avui per part del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i també la confiança de la secretaria perquè avui puguem estar aquí explicant el que fem des d'aquest servei d'acompanyament, que és un servei d'acompanyament postpenitenciari professionalitzat que neix el 2015 i del que m'agradaria, en primer lloc, contextualitzar una mica el tipus d'intervenció que fem per poder explicar que, a diferència del que s'ha anat parlant fins ara, aquest és un servei que treballa principalment amb persones que estan en llibertat definitiva. L'inici de la intervenció es fa a través de la derivació que fan els propis centres penitenciaris quan detecten que hi ha una situació d'extrema vulnerabilitat, perquè és un servei centrat principalment en les necessitats que pot tenir la persona quan surt en llibertat definitiva. I, per tant, aquest inici de la intervenció es fa als 3 mesos previs a aquesta sortida en llibertat definitiva i en coordinació amb les professionals del centre penitenciari que estan duent a terme el seguiment d'aquest cas. Aquest període de 3 mesos és imprescindible per generar un bon vincle que permeti avançar en l'acompanyament un cop s'arriba a la llibertat definitiva, principalment perquè quan estan en llibertat definitiva no tenen cap obligació de compliment de cap tipus de condemna i, per tant, la vinculació al servei és totalment voluntària i sabem que queda totalment associada a quin ha sigut aquest vincle establert durant l'etapa inicial. Aquesta contextualització temporal també és important perquè ens situen que aquest acompanyament es produeix durant els primers mesos directament posteriors a la sortida en llibertat definitiva, que són mesos marcats pel gran nombre de necessitats que hi ha en aquestes persones. El servei d'acompanyament postpenitenciari no està creat específicament únicament per excarceracions del risc, sinó que està creat per atendre persones que surten principalment de primer i segon grau penitenciari, que es troben en una situació d'alta vulnerabilitat percebuda pels propis professionals del centre penitenciari que han seguit la trajectòria i que han estat fent aquest treball amb aquestes persones i que, a més, tenen una xarxa de suport entesa com a xarxa social que és escassa o bé inexistent.
Aquestes són les característiques de qualsevol persona que sigui atesa pel Servei d'Acompanyament Postpenitenciari. En el cas de les excarceracions del risc, veiem que el que ens trobem habitualment és que també són persones que o bé tenen un ordre de protecció de la víctima vigent, o bé hi ha diversos trencaments de condemna en la seva trajectòria històrica. Sovint són persones que tenen poca adherència al tractament, estan dins del centre penitenciari i també on es produeix una enorme complexitat en els factors de risc, principalment dinàmics, existents. La proporció de persones excarcerades del risc que s'atén des del servei és alta. És la majoria de les persones a qui s'està acompanyant tenen aquesta característica de que s'ha valorat que hi ha un alt risc a l'excarceració. I també important assenyalar quin és el tipus i l'espai en el que es fa aquest acompanyament. Òbviament, mentre la persona està dins del centre penitenciari, aquest espai és el propi centre, amb unes entrevistes que es fan allà, en el que d'alguna manera es defineix, i parlaré més endavant, de com serà la vida un cop en llibertat. I un cop aquesta persona està en llibertat definitiva, l'espai d'acompanyament no és un espai, no és un despatx, no és un espai d'entrevistes, sinó que aquest acompanyament es du a terme en tasques quotidianes del dia a dia de la persona en la seva comunitat. Per tant, és un acompanyament que pot consistir en, mentre s'acompanya a fer una gestió concreta necessària de papers burocràtica, treballar també quines són aquelles dificultats que està trobant la persona quan es troba en llibertat i poder anar elaborant respostes alternatives que ajudin a que el seu retorn sigui el més processual possible. L'objectiu de l'acompanyament postpenitenciari és acompanyar a la persona en la construcció d'un itinerari de vida en llibertat, que no el construeix el servei, que el construeix la persona amb l'acompanyament del servei, que permeti un retorn a la comunitat que sigui satisfactori, i hem posat deliberadament la paraula satisfactori perquè qualsevol programa que pretengui l'èxit ha de partir de que la persona estigui satisfeta amb allò que se li està proposant, i que, a més, estigui allunyat de la reincidència. I això suposa molt sovint treballar amb aquesta balança que hem intentat, d'alguna manera, representar aquí, en la que les necessitats i els riscos conviuen i cal treballar aquest equilibri. La necessitat de xarxa social, i això ha sortit en els espais anteriors i em sembla que és un dels temes cabdals, imprescindible, o sigui, és inapel·lable. La necessitat de xarxa social en algú que surt en llibertat definitiva és clara. Però conviu amb les dificultats relacionals, i aquí m'agradaria també estirar que conviu amb l'ambivalència en la que ens trobem quan la xarxa social preexistent a l'entrada del centre penitenciari és alhora la xarxa social que ha rebut la violència en el delicte. Com aquest retorn i aquesta necessitat de xarxa social no pot oblidar el risc de les dificultats relacionals que s'han produït en el passat i que es poden produir en el present. I alhora també tenir en compte que a vegades aquesta xarxa de suport també és una xarxa de suport que vol fer aquest suport. Llavors, trobar aquest equilibri és una de les dificultats principals en aquest acompanyament, però també un dels reptes. L'altra necessitat és l'accés a recursos. He entrat molt poc en el perfil de les persones ateses amb aquestes característiques, però sabem que són persones que hi ha unes dificultats i una complexitat dels riscos molt elevada, la qual cosa significa que sovint incompleixen els requisits necessaris per accedir a certs recursos que els podrien ser de suport. Aquí l'única solució és treballar amb recursos de molt baixa exigència, que permetin que la persona pugui fer aquesta vinculació al recurs d'acord amb les necessitats que té des de la sortida. I per últim, alguna d'altres de les necessitats que hem volgut assenyalar és la part de les necessitats terapèutiques amb les que es pot trobar la persona. Sobretot quan parlem de persones que o bé han tingut alguna dificultat en l'adherència al tractament o bé quan surten a llibertat definitiva alguns elements no els poden dur a terme amb èxit. Això es conjuga amb el risc de la dissonància entre el discurs d'allò que certament han treballat en aquest espai de tractament i que d'alguna manera se suposa que haurien d'haver interioritzat, i la realitat a l'hora d'intentar aplicar això que han comprès de forma racional, diríem, en el dia a dia del vincle amb les noves dinàmiques relacionals que es puguin trobar amb la família o amb algun altre tipus de persones dins de l'entorn.
Com es du a terme aquesta intervenció és especialment important perquè aquí vull retornar a la idea de que les persones estan en llibertat definitiva i, per tant, poden decidir prescindir de l'acompanyament que tenen aquest servei quan vulguin. I, per tant, el treball del vincle amb aquesta persona és especialment important, no només inicialment, sinó durant tot aquest acompanyament. I la intervenció que es du a terme, aquest acompanyament, ha de conjugar diversos elements. D'una banda, el que té a veure amb la gestió del risc, i aquí fonamental aquest aspecte de la coordinació amb la resta de serveis que estaran actuant. D'alguna manera, el servei d'acompanyament postpenitenciari el que pretén és ser principalment prescindible. La idea és, quan nosaltres desapareguem, aquesta persona ha de tenir prou xarxa com per seguir funcionant sense aquest servei. Per tant, la coordinació amb la resta de serveis i l'activació fins i tot de protocols quan hi ha una situació que és potencialment de risc són necessaris, però han d'anar també acompanyats d'un treball de quines són les situacions que s'estan donant. I aquí poso un exemple molt senzill. Quan nosaltres sabem que una persona que té un ordre de protecció i que està en el marc d'aquest servei acaba d'incomplir aquesta ordre, trencant l'ordre i apropant-se a una persona de la família amb qui té una relació de vincle, és evident que s'ha d'activar un protocol, és evident que hi ha d'haver una coordinació amb la resta de serveis que operen, però també és molt important com es treballa específicament amb aquesta persona, quins són els motius que han produït aquest apropament, quines són les necessitats associades que hi ha i quines alternatives hi havia a aquesta situació. I no únicament l'espai de la seguretat, sinó també l'espai de com anem a buscar l'arrel d'aquesta causa i no esperem a que hi hagi una resposta judicial que de nou castigui aquesta conducta. Per tant, el treball des del vincle ha de ser prou fort com per poder-li plantejar a la persona que alhora que efectivament es posarà en coneixement aquesta situació, alhora es pot seguir treballant per evitar que aquesta situació es torni a produir. I molt breument, els altres quatre elements, i també amb espai per contestar el que sigui les preguntes que són importants, és qualsevol programa d'acompanyament postpenitenciari, almenys sota el nostre parer, ha de tenir en compte una mirada autonomista de respecte de les decisions de la persona, perquè només des d'aquí es podrà parlar també de la responsabilització de la persona respecte a les decisions que pren. Si s'exerceix un programa de control o d'orientació molt directiva, no podrem permetre que la persona assumeixi cada vegada més responsabilitat sobre allò que du a terme. La mirada integral i integrada és especialment important perquè des del servei, i no he centrat aquí, però el treball es fa no només amb la persona, sinó també amb l'entorn que l'ha d'atendre. I sovint això significa ajudar a les famílies a posar límits o fins i tot a treballar conjuntament quins són els límits o els consensos als que s'arriben per treballar una dinàmica familiar que sigui positiva per tothom. També el respecte cap a les fases de retorn de la persona. Sabem que quan una persona surt en llibertat definitiva passa per una sèrie de fases i qualsevol professional que intervingui en aquest moment ha de ser conscient que inicialment haurà de permetre un allunyament perquè la persona no tingui percepció de control i que a posteriori haurà de tendir a un apropament que estigui basat principalment en les necessitats de la persona. Respectar aquestes fases és molt important i sobretot, i crec que és un element que ha sortit en repetides ocasions avui, però que crec que és cabdal, que és com definim que la persona pugui o recuperar o establir una xarxa social pròpia que no estigui basada únicament en altres serveis o altres projectes d'acompanyament, sinó que tingui un component de vincle emocional per ella. I amb això, i com ha dit la companya, amb ganes de contestar totes les preguntes que hi hagi, fins aquí espero que hagi sigut clarificador aquesta explicació breu. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Primer de tot em sumo als agraïments que han fet les companyes i companys de la taula perquè estic contenta que m'hagin convidat en aquesta jornada, més que res per bueno, donar visibilitat a l'altra cara de la moneda, que són, en aquest cas són les víctimes que es veuen afectades per aquestes excarceracions del risc. Abans de començar a fer tota l'exposició sobre les necessitats i l'atenció que fem, sí que m'agradaria fer un petit recorregut de com gestionem aquestes excarceracions des de l'àrea de reparació i atenció a la víctima, per bueno, fer una mica que sigui una mica clarificador.
Nosaltres actuem sota el paraigües de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. I tal com comentava el company, el Jordi, a la Unitat de Programes d'Internació Especialitzada arriben tots aquests informes de centres penitenciaris en relació a les escarceracions del risc. Aquests informes són traslladats a l'àrea de reparació i atenció a la víctima, de manera que nosaltres hem de fer una, bueno, una cerca, no?, de quines víctimes hi ha associades en aquestes persones escarcerades, si hi ha mesures de protecció, ordres de protecció vigents, protocol de l'estatut activat, etc. De manera que podem determinar si a nivell de víctimes hem de fer algun tipus d'intervenció. Però la nostra intervenció varia en funció de si la víctima resideix a Catalunya o si resideix a la resta de l'estat espanyol. Hi ha unes petites divergències a la manera d'actuar. D'una banda, si la víctima resideix a Catalunya, des de l'àrea el que fem és extreure tots els indicadors de risc que surten als informes i llavors els traslladem a les oficines d'atenció a la víctima, de manera que tinguin coneixement de quines circumstàncies es dona aquesta escarceració. I des de les oficines el que faran és contactar amb la víctima per tal de proporcionar-li aquesta informació, amb certs límits, òbviament, hi ha informació que no se li dona, poder explorar quines són les seves necessitats, com afronta aquesta informació de l'escarceració de risc, quina percepció del risc té, i llavors a partir d'aquí fer la intervenció necessària. Un cop han fet aquest contacte, també han de fer totes les gestions necessàries amb els GAP, el grup d'atenció a víctimes de Mossos d'Esquadra, atès que el cos policial és qui té la potestat, no?, de la protecció física de la víctima i han de ser coneixedors, no?, de la situació que es dona, no?, en aquell moment. La informació és una informació bidireccional, o sigui, nosaltres ho traslladem cap a les oficines i va cap més enllà i aquesta informació en retorna a l'àrea de reparació i atenció a la víctima. De manera que quan tenim constància de les intervencions fetes amb la víctima, nosaltres traslladem al grup central d'atenció a la víctima de Mossos d'Esquadra tant els indicadors de risc de l'escarceració com les intervencions fetes amb la víctima perquè tinguin coneixement de tot el context d'aquesta situació. Això seria per les víctimes a Catalunya. Per una altra banda, si la víctima resideix a fora de Catalunya, el procediment és una miqueta diferent. Crec que és important que es conegui per veure tot l'entramat, no?, que hi ha en aquest cas. L'oficina que ho gestiona és l'oficina Foracat, que està ubicada a la mateixa àrea de reparació i atenció a la víctima. I en aquest cas també disposa dels indicadors de risc, però el contacte amb la víctima no es fa de manera directa, habitualment, sinó que ha de ser a través dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, que són els encarregats de traslladar aquesta informació a la víctima i de fer-nos el retorn de tota la intervenció feta. Això, nosaltres tenim aquesta opció de fer aquest trasllat d'informació gràcies a la coordinació, bueno, al conveni que tenim amb el Ministeri d'Interior, pel qual estem integrats en el sistema Biogen, el sistema de seguiment integral de víctimes de violència de gènere. I d'una altra banda, per a les víctimes de violència domèstica, doncs gràcies a la coordinació amb les unitats de violència sobre la dona de la delegació de govern, que també ens permet fer aquesta comunicació. Òbviament, un cop hem fet des de l'àrea i des de les oficines totes aquestes gestions, la intervenció feta s'ha de traslladar en aquesta carta que va a Fiscalia, que s'encarrega la unitat de programes d'intervenció especialitzada de fer les gestions de l'enviament, i queda plasmada tota la intervenció feta i tota la informació que ens considera rellevant en relació amb l'escarceració i el potencial risc que té aquesta víctima. Això és una miqueta per contextualitzar la manera de treballar que tenim i com ens coordinem des de víctimes, no?, que és aquesta altra cara de la moneda que dèiem. Pel que fa a les necessitats de les víctimes, val a dir que en les escarceracions de risc fins ara doncs, s'han estat parlant de les necessitats de les persones escarcerades del risc, de quins serveis, no?, hi ha d'acompanyament, però inevitablement aquestes necessitats i aquesta situació incideix directament en l'altra part, no?, que són les víctimes que s'han vist afectades pels fets delictius i que també presenten una sèrie de necessitats, no?, que han de ser ateses, òbviament. I que he intentat resumir de manera molt breu com en tres blocs. Trobaríem, per una banda, la necessitat de protecció i d'informació.
per una altra, l'atenció, la necessitat d'atenció i de suport professional i fonamentalment també la necessitat de recuperació integral d'aquestes persones. Vale? Us resumeixo una miqueta com fem des de les oficines d'atenció a la víctima per atendre i poder donar resposta a aquestes necessitats. Si ens centrem en les necessitats de protecció i informació, estaríem dintre de tot el que són les coordinacions que s'han de fer des de les oficines amb els cossos i forces de seguretat per garantir aquesta protecció física, bàsicament, que ells tenen la competència, òbviament. Això no treu que també es puguin dur a terme coordinacions amb la Fiscalia quan hi ha casos d'escarceracions on s'ha detectat un risc extrem cap a la víctima i tenim la potestat d'instar Fiscalia per demanar alguna mesura de protecció policial extra i més, com més acurada, no? per prevenir precisament que hi hagi algun fet que es pugui produir en relació amb aquesta escarceració. No només la víctima necessita aquesta protecció, que òbviament se li dona, sinó que les víctimes també necessiten informació de com es produirà aquesta escarceració. No? Se li facilita informació d'en quina situació es dona, se li facilita informació sobre les ordres de protecció en cas que n'hi hagi, no? La seva vigència, la seva extensió, què significaria, no? un trencament d'aquesta mesura de protecció, perquè ella n'estigui al cas i sàpiga fins a on està coberta, no? Per dir d'alguna manera. També se li facilita informació amb relació amb altres recursos, amb qualsevol cosa que necessiti en relació amb aquesta llibertat que es produiria en aquestes condicions. Si es considerés necessari i la víctima ho desitja, també se li pot informar sobre com tramitar algun dispositiu de teleassistència del qual ella pugui disposar per sentir-se més acompanyada i més protegida. I a més des de les oficines també li faciliten una sèrie de pautes d'autoprotecció que no deixen de ser unes consignes que se li donen a la víctima per, diguem-ne, per fer-la com part activa del procés de protecció i que tingui clar doncs, què hauria de fer si es donés una situació de risc en el moment que aquesta persona sigui escarcerada. Per detectar totes aquestes necessitats, les oficines disposen d'un instrument, que és l'instrument d'avaluació de necessitats, que s'aplica només en aquells casos d'àmbit de violència intrafamiliar. I aquest instrument permet avaluar una sèrie d'àrees que es donen en la vida de les víctimes per determinar quines necessitats presenten, de quina manera es poden abordar, establir un pla de treball i, a més, fer una temporalitat d'aquesta intervenció per ajustar-nos al màxim possible al que aquestes víctimes necessiten. Les oficines proporcionaran una atenció i suport professional a les víctimes en qualsevol àmbit de necessitat, tant psicològic com social com jurídic, i, a més, faran les gestions per ajudar-les a vincular-se a serveis de la xarxa comunitària que tinguin pròxims i que puguin cobrir tots aquests àmbits i aspectes que siguin necessaris perquè elles tirin endavant. Òbviament, i com comentava abans, una de les necessitats fonamentals és la recuperació integral de les víctimes. No? Des de les oficines fan aquest acompanyament de totes elles amb una intervenció integral en totes les àrees, principalment per reduir la seva victimització, per ajudar-les a recuperar-se i fer-les agent actiu de la seva protecció i del canvi. No? I amb això, doncs, posant aquesta visió en el seu paper actiu, el que es permet també és potenciar la seva autonomia i doncs, d'aquesta manera desenvolupar i permetre la seva resiliència en relació amb tota la situació que estan vivint. No vull acabar la meva intervenció sense agrair doncs, la tasca que fan totes les tècniques i els tècnics de les oficines d'atenció a la víctima en relació amb les escarceracions del risc, perquè de vegades som exigents i demanem unes actuacions que, com heu vist, són molt àmplies en un període de temps molt curt, i fan una tasca excel·lent que ens permet després, doncs, des de l'àrea, poder traslladar tota la informació de la tasca feta, no?, i de la intervenció feta amb la víctima perquè la seva protecció estigui totalment garantida dintre de les nostres competències.
moltes gràcies i espero que hagi estat del vostre interès la xerrada.